de Salses a Guardamar i de Fraga fins a Maó. Volem uns països catalans lliures i independents. Espanya, l'estat espanyol, ha deixat d'herència a tot un continent, des de Mèxic fins a la Patagònia, repúbliques bananeres. Aquesta és l'herència administrativa espanyola, corrupteles, etc., corralitos, bodeguilles, tot el que vulguis. Estem cada vegada més escanyats, cada vegada més espoliats, cada vegada més sotmesos a un procés de saqueig sistemàtic d'Espanya contra les persones, contra les empreses, contra tots els interessos catalans. Espanya ens roba. Moltes gràcies, senyora presidenta. I, de fet, no fa tant de temps, tant els espanyols com els francesos ens van envair, van matar milers de persones, van violar dones, etc. Perquè els espanyols i són xoriços, pel fet de ser espanyols des del meu humil punt de vista. Els partits espanyols que hi ha a Catalunya, com Ciudadanos i el Partit Popular, que no s'hauria de dir Partit Popular de Catalunya, sinó Partit Popular a Catalunya. Aquests són els nostres adversaris, la resta som el poble català. Li molesta que el president de la Generalitat sigui un andalús? Un andalús que tingui el nom en castellà, sí. Molesta molt. Molt. Aquells que parlen castellà a Catalunya. Aquests són colons, no són catalans. No és català algú que no parla català, és català només aquell que parla català. Calli! Calli! Quan parli de la memòria del company, calli! Va morir... Calli! Que calli! De la gent que va matar per culpa del company. Que calli! Li explica a vostè. Vostè què s'ha pensat? El seu pare, la seva mare, per culpa del senyor... Què s'ha pensat? Senyor Segura. Què s'ha pensat? Vostè hauria d'estar tancat a la presó si l'estat espanyol fos un estat democràtic. Vostè és un nazi i vostè no mereix estar. Vostè no mereix estar ni a Catalunya ni a cap lloc.